Hola, bon dia, amics gracens i gracenques. Ens trobem al pavelló del CEP Les Moreres, aquí a Esplugues, on el Club Bàsquet Coll està participant al 24 torneig internacional Ciutat d'Esplugues de Cadet. A nosaltres tenim el Roger i el Marc. Roger, bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Escolta, Roger, com veus quina és la teva experiència avui per participar en aquest torneig? Bueno, és un torneig solidari on estem molt orgullosos del nostre equip de venir i bueno, a passar-ho bé, que és Nadal. Molt bé, i tu? Sí, una mica el mateix i bueno, per nosaltres és una recompensa també tot el treball que hem fet i poder jugar contra aquests equips, els millors de Catalunya, i jo crec que estem molt agradescuts que ens hagin convidat. Hem començat nerviosos, no? Sí, bueno, és que també era un equip que pues, el seu sènior està a CB, un equip molt bo, i mai havíem jugat contra un equip com aquest i al principi sempre hi ha nervis, però bueno, hem disfrutat i és una experiència que sempre tindrem. Molt bé. Escolta, què us sembla jugar amb aquest pavelló? És molt xulo, mai havia jugat amb un pavelló amb 3 marcadors, em sembla, i tampoc havíem jugat mai amb possessió ni res, i em sembla que és una anècdota que podré explicar als meus fills. Els teus fills? Hòstia, encara queda, no? Sí, una mica. Dic jo, Pel futur, una anècdota pel futur. I tu quina experiència tens d'haver jugat amb aquest pavelló? Bueno, és un pavelló amb unes instal·lacions molt maques i al final és un pavelló molt gran, on hi ha molta gent, on ens sentim acollits en aquest pavelló. Ojalà el tinguéssim a Gràcia, no? Sí, estaria bé. Estaria bé. Sí. Aquesta pista i la que hi ha a l'altra banda. Sí, El del Coll està bé, el del Coll no està malament. No diguem que està malament, però no és això, No, home, no. Exacte. No. No és això. I ara què? Bueno, Què passa? Demà jugueu 2 partits? demà juguem 2 partits, el primer contra el Sant Nicolau, un de Sabadell, i el segon contra el Joventut Badalona, que en teoria és dels més forts de tot el torneig. Una a les 9 del matí? Una a les 9 del matí i l'altra a les 8 de la tarda. Tot el dia ens passarem aquí. Sí. Tot el dia? Però bueno, mirant partits i això, es passa ràpid. Molt bé. Sí. Escolta, i ara cap a casa? Bueno, a dutxar-nos i com més tard A dinar per aquí, anem a dinar per aquí o alguna cosa, amb tot l'equip, sí. Igual si juga algú, ens quedem a veure algun partit. Sí, a les 4, 6 i... Sí, alguna cosa així. Sí, sempre és xulo veure aquests equips molt bons. Molt bé. Escolta, un plaer de tenir-vos aquí gravant aquesta entrevista. El Coll és un club important dins del nostre barri, per tant, moltes felicitats per estar a aquest torneig i ens continuem veient perquè aniré venint. Moltes gràcies. Gràcies. Un plaer. Adéu. Adéu.